Fred ni la Plucha han pogut amb este porrat de Sant Antoni de la Font d'en Carròs. El porrat dels cabuts i les cabudes començava divendres amb l'obertura dels diferents espais i la inauguració de l'exposició Escaus la Font d'en Carròs al Saló de Plenaris de l'Ajuntament, un espai que també va acollir estos dies els treballs de boixets. Animació de carrer, mercat medieval i fira d'atraccions o les paradetes de les associacions han sigut els espais més visitats del porrat. Llocs on poder comprar productes tradicionals i descobrir antics oficis com el d'acunyador de monedes. Però sense dubte, el dissabte va ser el dia gran del porrat de Sant Antoni en la Font d'en Carròs. Benvinguts fins a la Font d'en Carròs perquè celebra el seu porrat de Sant Antoni i des de Telesafor no volíem perdre detall. Mercat medieval, foguera, benedició d'animals i, com no, cabuts i cabudes. Thank you.
con el cert tot el que ens espera en este porrat, ningú millor que l'alcalde de la Font d'en Carròs, Pablo Puig. Moltes gràcies per atendre. Moltes gràcies. Bueno, el porrat dels cabuts i les cabudes. Ja hem vist que són protagonistes, no? Sí, un poc el que hem intentat recuperar era el que tornaren a eixir a ballar, en aquest cas, de mans del grup Tarpeix de Beniarjó, pues, han col·laborat amb nosaltres i han tret, en aquest cas són 6 cabuts, 2 són de l'Ajuntament, els altres 2 eren que tenia l'Església, no? Que eren de tota la vida, han estat en l'ermita Sant Antoni i estrena a traure, i 2 més que ens han portat del poble, diuen 2 gitanos, que són 2 del poble de Rafalcofer, que també han vingut a ballar-los. O sea, recuperen la tradició, no?, dels més antics. Sí, sí, la part més antiga que es feia abans, el traure els cabuts, sempre treien de vesprada, jo me'n recordo quan era jove, que treien cabassos en xutxeries i anàvem a tot darrere dels cabuts i la música per a arreplegar. I en aquest cas, pues, bueno, hem intentat, després de tot aquest paró que hem tingut, pues, anar recuperant a poc a poc totes aquestes tradicions. Molt bé, el porrat va començar el dijous, en el preporrat, que diuen, no? És un acte en el que doneu a conèixer noves actuacions del municipi, enguany centrats en el castell de Rebollet. Sí, vam decidir fer preporrat, perquè un acte preporrat, perquè al final també era un... No, abans de començar el que era una festa tradicional com la de Sant Antoni i sobretot vincular directament a coses de patrimoni municipal. En aquest cas, com has dit, és destinat, bueno, o ha estat dedicat a donar a conèixer a la societat totes les actuacions que ja s'han fet en el castell i les properes actuacions que durant aquest 2023 estem preparant a través a través de fons propis municipal per tal de fer una consolidació de la torre inicial i l'altra a través d'una subvenció de presidència, no?, per a restauració del patrimoni valencià, pues, també per a consolidar un dels murs de la part sur del castell. Que es podrà visitar d'ací poc la torre? Pues esperem que les actuacions comencen al mes de març, més o menys, i a mi m'agradaria que aquest estiu es poguera. Però ja sabeu que en aquestes coses el problema que tenim allà dalt és el tema d'accessibilitat. Tot el treball que s'ha fent allà és molt manual, és a dir, maquinària es gasta molt poca, també perquè al final estem fent molt de treball arqueològic i al final totes aquestes búsquedes que s'han de fer han de ser molt pausades i sobretot que la maquinària o l'utensili que s'utilitza no puga fer malbé totes les troballes que hi ha. I bé, el porrat de Sant Antoni ja és tota una tradició en el poble. Veiem que està tot ple d'activitats, el mercat medieval, la foguera, és com un atractiu turístic per d'hivern, no? Sí, ja el dic, al final eren unes festes i són unes festes de barri, no?, d'una zona de la Moreria, d'on estava baix la Moreria, l'altra part del barranc, no?, perquè ara baix de vosaltres ací està el barranc, després es va cobrir, no?, i al final el que hem intentat fer és anar afegint-li activitats dins de la programació que vagin a millorar i en aquest cas a realçar un poc les festes que abans es feien una part dissabte i l'altra diumenge, que era la part més, per dir-ho, litúrgica, no?, de la festa, i ara, pues, hem complementat, pues, en tant en lo d'esboixet o en aquest cas també que està també lo dels vehicles, no?, que diu cabuix pel motor, que també és la segona concentració de vehicles motor, o ja el dic, tal, Fireta, el mercat medieval o la fira que tenim a la plaça dels Xorros d'empreses locals. I ve gent de la Font i de tota la comarca. Sí, això és el més important. Al final està molt bé que ho disfrutem més del poble, però també intentem d'ací mostrar a tota la gent que ens visita, pues, tot allò bé que té el poble. És a dir, haureu vist per ahir les paraetes que també, pues, diferents associacions del poble, pues, fan productes típics, no?, de dolços i de salats, pues, perquè la gent se'n puga endur també, no?, que feig a mà, que jo crec que això és important. I després, pues, tot el ventall d'activitats que n'hi ha per tots els carrers del poble, que també, pues, jo crec que fan més amena tota aquesta passejada que es pot fer per el carrer. Molt bé, doncs, bueno, convidar a la gent que si no ha pogut vindre enguany, que vinga l'any que ve. Sí, això és segur, i espero que és d'enguany, que l'any que ve tornen a repetir, no?, i ens tornen a visitar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. El porrat de Sant Antoni és també un punt de trobada per a diverses associacions del poble i de la comarca que aprofiten aquest espai per a donar a conèixer la seva tasca i recaptar fons.
Cuines, què tenim per ací? Ui, ací tenim de tot. El que tenim més important és els bunyolets, que fem ací de carabassa. Per supost, és que necessitem, que la cosa està molt a apurar. Tenim a moltíssima gent i cada dia més, i la cosa es complica, Així que, seguint un poble menut, pues la veritat és que n'hi ha moltíssima gent, Pareix que no, però enguany ha sigut un escàndalo, De tantíssima gent que han tingut. I gent que està molt necessitada. Nosaltres tenim economato, vale? I no solament assistim a les coses bàsiques, sinó que també pues, a lloguer, per exemple, als subministres de llum i d'aigua, i com no, pues, altres necessitats que poden haver, d'educació o de lo que siga, vale? I sobretot també pues, medicines o assistència sanitària. Així que n'hi ha de tot, En la Font, un poble xocotet, però que s'ha multiplicat prou i que n'hi ha moltíssima gent que està treballant i que no plega fins de mes. Aquesta és la situació, vale? I assistem per a amarrar i a veure si traguem algo de diners, perquè necessitem tindre fondos. Clar que sí, clar que sí. I ves que els bunyols són els protagonistes. Una dutxoneta. Com estan estos bunyols? Boníssim, ara t'ho diré, ara t'ho diré. Vols que te convide a un parell? Vinga. Anem a tastar els bunyolets. Hay que posar-li un poquet de sucre. Un poquet de sucre, sí. Es que n'hi ha puestos que diuen de carabassa, però no són carabassa. Estos són de carabassa, carabassa. Autèntics. Els autèntics. Tasta l'obrica. El taste. Com tornes. Moltíssimes gràcies, tan calentets. Boníssim. De carabassa a carabassa, De cine. Anem a entrar a esta cuina improvisada en la que estan fent estos bunyols de carabassa tan bons. A veure, per així estes dones. Hola, què tal? Bona vesprà. Bueno, així és bunyols que no pare. Així no parem mai. Així mos passem 48 hores pastera de repastera. 48 hores sense parar i fent bunyols. I demà fins que la cosa ja decaiga. Quants bunyols més o menys es fan? No saps? Més o menys fem uns 100 quilos de carabassa. 100 quilos de carabassa. Bueno, diu, la bunyolera oficial... Diu que 140, bueno, l'última volta que... Perquè està segur retomar l'altra volta, pues sí. 140 quilos de carabassa, Maria. I quin és el secret per a fer un bon bunyol? Pues posem 3 quilos de carabassa per un de farina. Llevadura, un royal, i si vols posar dos ouets, pues, i sempre els estovets. I la gràcia de la mà, no? Sí. Molt de carinyo, li posa la tia fina, veritat. Sí. Molt bé. Quants anys fa que fan bunyols? Jo ja en fa més de 40, en tinc 80 a la meitat. I rapidesa per a traure que no es cremen, no? L'important és això, que estiguin atentes a girar-lo i a posar-lo i que tingui el foc o toco. Els quintos tampoc volien perdre's esta festa. Tenim ací a la quinta del 2023. Hola, què tal? Com esteu? Bueno, sou, és que feu 18 anys, no sé si? Sí, sí. Fem 18 anys en guany, així me la quinta. I per això esteu ací, imagina que per a replegar diners per a la festa. Clar, per poder agarrar més desig com mòbils i fer-ho millor. Molt bé, bueno, i teniu així de tot, quina quantitat de menjar heu portat, no? Sí, ho han fet les nostres mares. I portem així per vendre i guanyar més. A veure, conteu què està tenint més èxit? Home, pues la coca de xocolata i les mamelletes. I què esteu preparant per a la festa? Què esteu preparant? Ja teniu alguna idea del que aneu a fer? No, encara no. Portarem discomòbils pels xiquets, pels més majors i veurem perquè tot el poble estiga més content. Bueno, pues que disfruteu del porrat. El comerç local també se suma a este porrat. I així tenim la carnisseria La Temptació.
Hola, buenas tardes. Pues efectivamente, nosotros como gente del pueblo, pues nos sumemos a esta fiesta que para nosotros pues, es muy bonita y a gaudir de ella. ¿Qué heu preparado? ¿Qué teniu así esposat? Pues como podeu comprobar, todos los productos que vegeu así son de elaboración propia nuestra, en los cuales pues así tienen lo que son las sobrasades típicas de la zona, botifarres, casolanes, salchiches, bufes y todo, toda la botica solar que así en la nuestra tierra n'hi ha. Y que también tiene molt de nombre el de la Font, ¿no? Pues creo que con altres puestos, pues sí, creguen que sí. Molt bé, pues muchísimas gracias, que disfrutes. Vale, gracias a vosotros y que se os paseu bé. Tala. Y per así tenemos corsaris, els corsaris. Corsaris del Mediterrània, de la Font d'en Carròs. Qui és que això és? Una comparsa tota de corsaris de la Font, de cristians. Una comparsa de cristians, els corsaris. I bueno, què heu preparat? Perquè veus que teniu una festa meravellosa. El Sant Antoni és meravellosa en este poble, la veritat. Teniu així molt de comboi. Molt de comboi, molta gent que veus, que feia temps que no veiem, i oferir-los els productes artesanals que han fet per a guanyar diners. Molt bé, i compta'ns un poquet, què heu fet, què heu fet? Doncs han fet la part de dolços, que són dolços, i la part salada també, per a menjar, i han fet detallets com són pirates, detallets d'entela, perquè la gent col·labori i que la festa es pugui fer molt bonica, en col·laboració de tot el poble i tota la gent que passa per ací. Molt bé, veus que teniu de tot, des de braç de gitano fins aquí, vamos, i els detallets superxulis. Detallets de tela, de tot, de coleteros, turbantets, tot ho han fet nosaltres, tot és artesanal. Carai, doncs portareu temps preparant ja. Molt, fa dos mesos que estem preparant tot per avui, per el dia d'avui, per rebre un poc de diners i que la festa es faci i lluïm i gaudim de la festa. Molt bé, doncs que acabeu de disfrutar el cap de setmana. Moltes gràcies. I tenim per ací també a la Fundació Amigo. Què tal? Encantada. Hola, muy buenas, ¿qué tal estás? Muy bien. A ver, ¿qué es la Fundación Amigo que veo? Bueno, la Fundación Amigo es una fundación muy grande, conocida en toda España. Bueno, tiene muchos centros, muchos proyectos para trabajar con menores, con adolescentes, en el tema de, más que nada, tenemos aquí unos chavales del centro de Real de Gandía, que son tutelados. Y se encarga, bueno, de la Fundación Amigo, que es una fundación muy famosa y muy, muy bien, muy bien. Y nada, aquí queremos participar en el Porrat de la Font d'en Carròs, que doy las gracias al alcalde, que nos dieron un sitio para montar la paradita con los chavales, la compañera mía, que preparamos con ellos, enseñándoles a trabajar en Porras, en la sociedad donde de acogida. Una buena prueba aquí para relacionarse con la gente. Veo que habéis preparado dulces típicos marroquíes. Claro, porque en el centro de Real de Gandía hacemos actividades diarias con uno de los chavales. El primero, que es importantísimo, que es la alfabetización, aprender el idioma, el castellano. Luego tenemos talleres de manualidades, talleres de cocina. Trabajamos Rashida y yo con ellos, otros educadores también, no solamente nosotras. Nosotras, como somos de raíz del Marruecos, pues trabajamos con ellos y preparamos dulces, crepes, todo lo que veis aquí con los chavales para dar a conocer la cultura marroquí y árabe en general. Y así, así nuestro papel. Pues muy buen papel y muchas gracias. Gracias a vosotros y gracias a mi director también, que nos ofrece y nos ayuda para cualquier cosita que es cultura árabe. Le hablamos con ellos y nos dicen sí, si es positivo, pues encantad. Y ahí ves los chavales todos. Y pueden hablar también algunos, si quieres. Ven, Ayub. Ven, Ayub. Venga. Hola, ¿qué tal? Hola, bien, ¿y tú qué? Muy bien. ¿Qué tal la experiencia aquí en el Porral? Bien, muy bien, me ha gustado un montón. Estoy contento, en verdad. Sí, es la primera vez que vengo. Pero en Real de Gandía también hemos hecho... Sí, en todos sitios, en todos sitios. Vamos a estar siempre presente. Claro, claro. ¿Te gusta venir, ver la gente, hablar con ellos? Claro, siempre. Es eso.
aquí venimos para hablar con gente, conocernos con otros y tal, y llevarnos buen rollo. Pues para eso venimos aquí. Y quitar la mala imagen que se claro, también. Se habla. Porque no todos porque los marroquíes son iguales, hay mucha gente que piensa que todos somos bien, iguales y tal, pero no es eso, es al revés. Y muy bien, la verdad. Que vengan y os conozcan. Claro, eso es lo que queremos. Muy bien, pues muchísimas gracias. Gracias nada, a hombre. Vosotros, el sabor. Sense dubte, un millor sopar en els menuts és així, en la fireta. Ya tenían ganas de porrar después de la pandemia, ¿no? Normal. Es que es lo que tocaría. Por lo menos, y controlar un poquito también, porque eso... Mira, a ver lo que le dije yo. Medida de seguridad, pero también lo hace. Muy bien, pues acaben de disfrutar. Adiós. Vale. ¿Son de así de la Font? No, son de la comarca de Gandía. Però heu vingut al Porrat? Han vingut al Porrat i tenim vincles. Jo he treballat en este poble i és una passada. Possiblement el millor poble de la Safor Guindia. Aneu sempre, us agrada anar per la ruta dels Porrats? Abans la fèiem perquè tenim un xiquet major, però ara comencem en la menuda i la veritat és que ara els mesos d'hivern és el que toca, anar de Porrat en Porrat. Exacte, molt bé, pues moltes gràcies. A vostè. ¿Qué tal? ¿Eres de así, de la Font? Sí, soy de así, de la Font, sí. Ya tocaba el Porrat, ¿no? Ya tocaba, ya. Después de la pandemia y todo, ya teníem ganes, la veritat. ¿Cómo estás controlant el Porrat en guany? Pues la veritat és que està prou bé, ben completet, i la veritat que molt bé. I esteu així en la fireta en el menú? El què, perdona? En la fireta en el menú. Sí, els dos, els dos. Els dos xiquets estic aquí. Per a ells. Xiquets és el que li toca. Molt bé, doncs que acabeu de gaudir. Moltes gràcies, moltes gràcies. A veure, que així n'hi ha d'altre mig. Que va pujar? Sí, anem a pujar les dues.
aneu a puxar allà. Sí, ahí, ahí. Bueno, pues ahora puche y después de que te entrevista pone como ahí. Pucheremos en el bien para allá. Dones tan atrevides. ¿Qué tal? Molt bé. ¿Cómo ha anat l'experiència? La veritat és que hacía molts anys que no pujava, però m'ho ha passat de cine. Això anava a preguntar-li, farà molt de temps que no pujava. Més de 20 anys. Li ha agradat? Sí, bueno, per tornar a repetir. És d'ací de la Font? Sí. I què tal? Com està trobant el porrat? Molt bé, molt ambient, sí. Tenien ganes de porrat, no? Sí, ja feia temps que no feien. I està molt bé, aquestes que enguany està molt bé. Molt bé, demà la benedicció. Bueno, jo treballo demà, però bueno, no passa res. Bueno, que disfrute lo que puga. Vale, gràcies. Adéu. Bueno, què tal l'experiència de subir al Saltamonti? Muy bonito, pensaba que me iba a salir un poco. La que ha aparecido es ella, porque estaba al lado. ¿Hacía mucho que no subía? Hace unos años, sí, muchos años, sí, muchos años. ¿Te ha gustado volver a recordar? Eso sí, muy bien. Para repetirlo, muy bonito todo. Bueno, pues a repetir, eso es. El año que viene más, o mañana. Vale, hasta mañana. Muchas gracias. La crema de la foguera, amb la participació de la colla de dimonis Ingabà i un espectacle medieval, van posar el punt final a la jornada del dissabte.
Per desgràcia, la pluja va fer acte de presència diumenge. La majoria d'actes es van suspendre o canviar d'ubicació, con la benedicció d'animals que es va traslladar al patronat. El que sí que es va poder celebrar va ser la trobada de Bois i Terres. Anem a veure què ens trobem per ací. Hola, bon dia. Hola. Hola, què tal? D'on ve vostè? De Gandia. Què tal, com anà la trobada? Bé, molt bé, fresqueta, però bé, no mos podem queixar. Això sempre és l'ambient, és tot. Mos fa il·lusió tornar-nos a juntar després de tant de temps. Voler altra volta cares noves i bé, i agarrar faenetes, sí. Què està fent? Pues és un palmito, sí. Podria explicar-nos un poquet quina és la tècnica? Ui, senzillament, a veure, no sou la labor més indica, però bueno, és anar fent uns passos en els bolillets. Segons els cruces, pues te pot eixir un dibuix o un altre, i seguint, n'hi ha molts tipus de punts i és anar pues, entrelaçant-los. Està bé. Quantes hores per a fer un palmito? No es pot calcular, no es pot calcular perquè això s'agarra a ratets, quan pots vas destorbant-te perquè ara... I no res, és tinc de gust, és tinc de gust. El que sí és molt relajant. Estàs ahí pegant-li voltetes i te desinhibixes de tot i dius, bueno, ara ja m'olvide, m'olvide, molt bé. Molt bé, moltíssimes gràcies. Participar en esta trobada, la ONG No Post. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Què esteu fent així i quina és la vostra tasca? Expliqueu-m'ho. Pues bueno, la nostra tasca és donar a conèixer una ONG de No Post. És una ONG sense ànim de lucre i el que fem és que tegim polpets per a xiquets que naixen antes d'hora, que estan en les incubadores, i bueno, nosaltres pues, ho tegim i ho enviem, ho esterilitzen a 60 graus i cada xiquet, cada bebè que lluita per la vida en les incubadores, pues, agarren i tenen el seu polpet. Molt bé. I què esteu fent així en la trobada de la font? Pues així en la trobada hem vingut per això, pues, per a donar a conèixer la ONG, perquè és una ONG que no està molt coneguda, entonces pues, és per a donar a conèixer a la gent. Molt bé, és una tasca molt, molt bona, molt, molt de cor, perquè a veure, són xiquets que estan en les incubadores, entonces tenen tubos, tenen ventoses, coses posades, i com les infermeres ja ho saben, posen els tentàculs a les manetes dels bebès i es relajen amb un toll, entonces no s'estiren de les vies i els ventoses i coses que porten posades. Vale, gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Hola, què tal, d'on sou? De Gandia. De Gandia. Què tal la trobada? A mi m'encanta. M'encanta el companyerisme que hi ha entre totes les bolilleres, perquè som companyeres. M'encanta.
servís un poquet para ver qué está fent cada una, para agarrar ideas, ¿no? Sí. Y además nos tiramos a las tiendas a comprar, a ver las novedades que hay. Siempre estamos comprando y los vamos cargadas de bolillos. Siempre estamos aprendiendo. Yo llevo 25 años y sigo aprendiendo. Esta carrera no se acaba nunca, es como la del piano. ¿Y qué es el que cambia? ¿Es dibujo, la técnica? La técnica. Hay el encaje tradicional que llamamos, que es el de ir y venir. Y luego está el duquesa, que son con menos bolillos, es de enganchillar y cortar. Está la blonda española, está el flandes, que llevo el flandes también. Son técnicas ya más depuradas y con muchísimo más trabajo. Hay con muchos bolillos y hay con poquitos bolillos también. Es muy bonito hacer encaje de bolillos. Y relajante. Muy bien, pues muchas gracias. Gracias, hasta luego. ¿Y qué mejor para combatir el fred que fa avui? Un gote de mistela que estos chiques van, o estos chis van repartint. ¿Per què esteu repartint mistela? Hem demanat així, pues, perquè estiguen calentets mentre es fan bolets. ¿Però sou festers d'alguna colla o algo? No, som d'una comparsa de la Badà, que és capitania este any, i així estem ajudant a l'Ajuntament. Molt bé. I vos demane molta mistela, no? Sí. Fa fred. Això va per a calfar el cos. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Què tal, com va? Com vaig? Així estic passant més fred que si era recollir all. És trobada de boixeteres, però també de boixeter, perquè... Molt discriminen, molt, eh? El mèrit que té és que té 80 anys, eh? 81, carinyo. 81 anys. I des de quan fa vostè boixet? Pues ara farà 3 mesos. Ah, és poquet. I per què ha començat a fer aquesta artesania? Pues perquè me vaig deixar un altre entreteniment, diguem-ho, i m'ha agradat això, que la meva senyora ho ha fet durant molts anys i a mi sempre m'ha agradat. I veig que això per a les mans i per al cap va molt bé. I és relaxant, també. Sí, això sí. Relaja o te posa molt nerviós, perquè has de desfer moltes vegades. I, en fi, de tot n'hi ha. Però bueno, 3 mesos, però ja té traça. Jo, quan veus ja que t'has fet un trosset, no? Ja un trosset, doncs, dona satisfacció, veureu. Molt bé, moltes gràcies. De res, dona. De la liana, carai, doncs... Ana, què te pareix? Bé, un rate de cotxe. Ok, un. I avui l'horatge que fa? Avui l'horatge, avui estem xaletes. Mira, aquí és un dia estupendo. Sí, bueno. Un dia de categoria. I conta'ns un poquet, què és el que estan fent? Pues jo estic fent una funda d'ulleres. Una funda d'ulleres? Sí. Es pot fer de tot en les boixes? De tot. Bolsos, bufandes, centres de taula... pomocaos, abanicos, tot, moltes coses, aplicacions, per un llençol, puntilles, de tot se pot fer. Què tal ha anat la trobada? La trobada molt bé, era la primera vegada que venim, no havíem vingut i nos pareix que està molt bé. El que passa que avui l'horatge no ens acompanya, és l'horatge. El fred que fa. I vostè què està fent? Jo una puntilla. Després què fan? Les venen? Se les queden? No, bueno, si tenim que fer algun regalet o algo, pues ho regalem. Però normalment és per casa, per nosaltres. Una afició. Sí, nos agrada molt. Molt bé, pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Want the bad, all the feelings. Want you happy and sad in between them. If there's one thing I truly believe in, ordinary love, ordinary love. I wanna oversleep in your shirt, cause it's hours. Brush my teeth while you're taking a shower. If there's one thing I know, there is power in ordinary love, ordinary love. Be holy, holy. I'm not asking
Bon dia. Què és el que estan mirant? Mare meva, una tele i tot. Un mocador. Això són com patrons, no? Són dibuixos. Sí, són els patrons per fer-ho el mocador. Sí. Sí. I van canviant, cada vegada neixen nous? Sí, cada volta neixen de diverses maneres, sí. Què és el que es porta ara? Doncs pues es porta tot. Esto perquè sempre es dur. Sí, tot, es porta tot, sí. I una comprat i una comprat de tres maneres, per fer-los, sí. On són vostès? Mare, de Castalla. De Castalla? De Castalla, sí, d'Alacant. Pues de Castalla tenen un bon rater de cotxe, està prou llum. Sí. On hi ha trobada van? Sí, bueno, algunes, totes tampoc. I és que tinc unes amigues que sí que venen a fer-ne, però jo no, jo vinc a comprar algun patronet. Molt bé, pues moltes gràcies. Hola, bon dia, què tal? Molt bé, i tu? Molt bé, d'on som vosaltres? D'Aldaia. D'Aldaia. Ves que bueno, tot el que es necessita per a fer palmitos, no? És el que tenen així. Tenim els varillatges i donem també el servei del muntatge del palmito de boixers normalment o de tul bordat. N'hi ha diferents tipus de varilles, no? Segons el material. Sí, tenim normalment treballem la fusta. El que sí que n'hi ha és diferents tipus de fusta, d'abedul, de sipo, de danta, que són maderes, són fustes tropicals. I alguna la deixem pulida perquè es veja la vella natural de la fusta i unes altres pues, les laquem en blanc, en negre, dependís de lo que mos demana el públic. Una artesania, vamos, un treball d'artesania perquè entre la fusta tractada i després els boixets és una meravella. Absolutament. La fusta, lo que és el muntatge del palmito, és una artesania ja centenària. I lo del treball del boixet és, bueno, ja, què vos puc dir? Una meravella. I també va canviant un poc de moda o es manté sempre la tradició? Dona, sí que intentem fer-ne cosetes noves. Decorat, adornat, dependís un poc del gust de la persona. Però sí que intentem fer-ne cosetes noves. Molt bé, pues moltes gràcies. A tu, moltes gràcies, adeu. Més de 300 persones van gaudir del putxero que va posar el punt final a la jornada del diumenge i a esta edició del Porrà de Sant Antoni de la Font d'en Carròs. Thank you.
se celebra la trobada de Boisets. Així està ja al foc el putxero, que està fent el bar nou fase d'oliva. Sí. Quantes hores porta el putxero al foc? Pues hem vingut a les 8. Des de les 8 hem començat a preparar-ho tot. I quin és el secret per al que el putxero estigui bo? Pues que porte de tot el que toca i moltes hores de cocció. En oliva, quina, bueno, és tradicional el putxero, sí. Per Sant Antoni també, veritat? Sí, sí. Quan comença l'hivern, en els bars de normal és dijous o del fem, el putxero. I sempre en pilota? Sí, sempre, sempre. Sempre pilota. La pilota, si no té pilota, no és putxero. Quantes racions es van a repartir avui? 350, més o menys. Ja ho teniu tot preparat? Sí, ja està tot preparat. Molt bé, segur que està boníssim. Gràcies. Gràcies per haver vingut a este, el meu poble, i poble de vosaltres també, perquè estem molt contents de que hàgiu omplit esta zona. I la llàstima és la pluja, però no depèn de vosaltres. Segur que l'any que ve ja no tindrem pluja. Tindrem bon temps i, a més, calor. Val? Jo espero que seràneu contentes i contents i que l'any que ve disfrutareu molt més. I la gent que encara no ha vist l'exposició, jo vos dic que tenim una exposició molt bonica, que us agradarà. Ara, quan acabem de dinar, tenim la claueta, obrirem i les que vulgueu veure-la, la podeu veure. N'hi ha coses molt boniques, us ho dic jo. Benvingudes, moltes gràcies, ja bona vesprà. Que un any més per a nosaltres, contents de que es puga fer la trobada després de 2 anys de pandèmia. Este any tenim 19 edicions i l'any que ve celebrarem el 20 aniversari de la trobada de Boixets a la Font. Esperem que torneu a repetir al poble, que les instal·lacions ja les tinguem a cavall i els pugueu disfrutar, i que no res, ja van a traure el putxero, que en això a veure si mos calentem una miqueta. Si vos fa falta algo de vi, de beguda, de lo que siga, digueu-mos-ho que vos ho traurem, vale? I si no passa res, l'any que ve, més i millor. Gràcies de veres, eh? Este putxero, perquè mira, esta gent ve des de Martorell de Barcelona. Hola, bon dia. Hola, bona vespre. Molt bé, molt bo està tot. Està bo, no? Ja l'havien tastat alguna vegada? Jo no, és la primera vegada. I què li sembla? Tenen per allà un plat paregut? No, bueno, és diferent. Són diferents. Li agrada, no? Sí, sí, està bo, està bo. Molt bo. Almenys per entrar en calor, perquè s'ha patit fred. Y tan. ¿Qué tal? ¿Cómo está este puchero? Bueno, estaba diciendo, esta comida está totalmente acertada para este momento del año y en este ambiente tan fresquito y maravilloso. Muchísimas gracias, es muy bonito todo lo que hacéis. Ha habido un poquito de frío, pero ¿sabéis qué? Que es una experiencia bonita de vivir. También el frío un poquito extremo, ¿eh? Un poquito solamente. Muchísimas gracias, muy amables. Gracias por hacerlo todo. Hola, bona vesprada. ¿Qué tal, com va, putxero? Uy, pues molt bé, molt bé. Para entrar en calor, ¿no? La veritat és que sí, estàvem esperant-lo. Mira la maneta. ¿Y la trobada, com ha anat?
Ai, molt bé, ens ha agradat un montó, la veritat és que sí. Des d'on venen? Vosaltres des de Cullera. És veritat. De Cullera i Favara. Favara, pertanyem a Favara. Lo que me se n'ha anat un poc. Favara? Clar, ens apropem. Molt bé, moltes gràcies. Fins ací la nostra visita al Porrà de Sant Antoni de la Font d'en Carròs. O Vicent, tastant este putxero, fins l'any que ve.